Edu Prades, ciclista canareu que milita al Movistar Team, està passant el confinament a causa del coronavirus a la Massana, Andorra, on procura mantenir un bon estat de forma, tot i no tenir totes les eines que desitjaria per entrenar. Edu parla com es prepara enmig d'aquesta situació atípica que estem vivint. Pues bueno, faig una mica de rodillo un dia, bueno, normalment faig rodillo, ja sigue una mica en dejú, i després d'alguna altra sessió durant el dia, i la combino també, uns dies faig una mica de tonificació, uns altres dies faig una mica de core, però bueno, la qüestió és anar mantenint-nos, treballar la força, estar actius i no perdre del tot la forma que havíem estat aconseguint durant tota la temporada. És una situació, no, que ens ha tallat la temporada quan estem agafant ja el punt que començàvem a tenir un bon ritme per a les competicions. I ara res, ens toca mantindre i pensar en objectius que no sabem quan seran. No? Podria ser a finals de juny, per lo que s'ha comentat, però no hi ha res cert. El corredor del Montsià havia disputat dos voltes i dos clàssiques fins al moment, aconseguint una quinzena posició a la Kurne de Bèlgica. Posteriorment, ell i el seu equip no van acudir a la París-Niça per precaució. Després, Edu havia de competir a la Volta a Catalunya o al País Basc i al Gran Premi Indurain. D'altra banda, el seu germà Benja, corredor del Team Ukio, es troba a Alcanar, on es cuida mentre està a l'expectativa de veure què passa finalment amb la temporada. Pel que fa a la temporada, bueno, de moment la temporada està totalment parada. La Unió Ciclista Internacional ha suspès totes les carreres i, bueno, dependent de quan se soluciona el tema, quan millora, pues decidiran, suposo, ficar en marxa una altra vegada la temporada. I el problema és que moltes carreres que no hi haurà espai per a totes les carreres, moltes carreres que s'han posposat es tindran que suspendre finalment perquè no hi ha dates per a totes. Els germans Prades s'intenten prendre este moment complicat en filosofia i esperant que el més aviat possible es torni a la normalitat per seguir la seva trajectòria al ciclisme d'èlit.